Bona tarda, moltes gràcies per haver assistit amb aquesta convocatòria tot amb molt poc temps d'antelació i llançada des de diferents organitzacions. Som aquí perquè, com sabeu, Montse Venturós, alcaldessa de Berga, ha estat detinguda avui de matinada per haver desobeït l'ordre de compareixer a declarar. Venturós és investigada pel delicte electoral per haver fet cas omís als requeriments de la Junta Electoral Central de retirar l'estelada al balcó de l'Ajuntament de Berga en les passades eleccions autonòmiques del 27 de setembre i en les generals del 20 de desembre de 2015. La detenció arriba després que el passat 5 d'abril i 16 d'octubre Venturós encapçalés un acte de desobediència i no acudís a declarar. I des del consistori Berguedà ens recorden que aquesta decisió de fer cas omís als requeriments de la Junta Electoral Central de retirar l'estelada del balcó a l'Ajuntament de Berga responia també a la mateixa voluntat popular, ja que es tracta d'un acord aprovat per ple en data de 6 de setembre de 2012. Concretament, en aquest ple es va aprovar la moció presentada per l'ANC de Berga en què el consistori berguedà s'adheria a la campanya «Penja-la i no la despengis fins a la independència», consistent en col·locar banderes estelades als balcons i edificis de Berga i en col·locar de manera permanent la bandera estelada en llocs públics i visibles de Berga, entre ells el parc central de la façana de l'edifici de l'Ajuntament de Berga. Nosaltres volem manifestar públicament que hem pres la humil decisió de no retrocedir. Montse Venturós ha estat detinguda avui de matinada al seu domicili particular, una actuació digna dels millors temps de la repressió franquista, un model de policia autoritària que nosaltres rebutgem. La detenció arriba justament l'endemà mateix de la formació del demofòbic i repressiu govern espanyol i nosaltres demanem, com hem fet altres vegades i tornarem a fer, que la Conselleria d'Interior i els Mossos d'Esquadra no acatin ordres polítiques injustes contra les que la majoria de la ciutadania hi està en contra i que tenen a veure, a més, amb el desig de llibertat del poble català. El conseller d'Interior ens ha de dir fins quan continuarà complint aquestes ordres, per més injustes, il·legítimes i legals que siguin. La desobediència és un acte personal, però és també i sobretot un acte col·lectiu. Per això exigim a les institucions que recolzin els nostres càrrecs electes, també els que decideixen fer desobediència. Nosaltres escollim fer desobediència perquè considerem que és l'eina més vàlida que tenim davant les lleis i persecucions judicials injustes contra el procés cap a la independència. Lleis i tribunals considerats injustos i il·legítims per la majoria del poble català. Nosaltres hi serem sempre i arribarem fins a les últimes conseqüències sense por. Perquè sense desobediència, n'estem convençudes, no hi ha independència. Visca la terra! Bé, dono pas al representant de l'ANC per fer la lectura del seu manifest. Alcaldessa de Berga, Montse Venturós, ha estat detinguda avui al matí per sorpresa. El seu delicte, penjar una estelada. En comptes de perseguir les desenes d'alcaldes i altres càrrecs electes investigats per corrupció, l'Estat demostra la seva impotència davant dels més de 300 ajuntaments que han decidit que el camí cap a la República Catalana ja no té marxa enrere i han fet d'ells el seu objectiu. Creuen de debò que ens mantindrem passius davant d'aquest atac a Montse Venturós, a Joan Coma, a l'Artur Mas, a la Joana Ortega, a la Irene Rigau i contra la presidenta i la mesa del nostre Parlament? Es pensen que hem fet tot el que hem fet fins aquí per arrossar-nos ara davant de la repressió judicial d'un estat al·lèrgic a la democràcia? L'objectiu de l'Estat és generar fissures en el bloc independentista. Els Mossos obeixen la legislació vigent, no fent d'ells el nostre objectiu. Deixem els Mossos al marge del conflicte polític, perquè estem convençuts que quan arribi el moment, segur que ho veuran, obeiran la legislació que empararà les seves actuacions, així com la resta dels funcionaris. Serà la legislació del nostre Parlament. L'Assemblea Nacional Catalana està preparada per afrontar aquesta fase final del procés. Una fase on caldrà unitat i determinació. Unitat per defensar els nostres representants electes i determinació per travessar la paret del paper en què s'ha convertit l'Estat.
Ara més que mai és imprescindible que els ciutadans demostrem el nostre compromís en la defensa de les institucions democràtiques d'aquest país, anar a la concentració del 13 de novembre a l'Avinguda Maria Cristina davant de la Fons de Montlluí de Barcelona. El dia 13 tots han de ser allà a defensar la nostra gent, el nostre Parlament, els nostres polítics. Visca Catalunya! Lliure! Passa la paraula a la Maria Codina, presidenta de l'Unió. Bé, una vegada més ens trobem aquí reunits perquè la detenció avui de la batllessa de Berga, la Montserrat Venturós, considerem que és un salt molt rellevant i molt important en el conflicte Catalunya i Estat espanyol. Un pas més, doncs, cap a la judicialització de la política. Detenir un càrrec públic perquè es manté fidel al compromís que va fer amb els seus electors i amb els acords que va adoptar el seu consistori, li ha costat una detenció. Això és un atac frontal a la democràcia. I no ens confonguem. El nostre adversari, no ens confonguem, no és la nostra policia. Davant d'aquestes situacions, n'hi haurà més, amics i amigues, nosaltres hem de respondre amb contundència, amb elegància, amb unió entre tots, amb la desobediència, però que ha de ser col·lectiva i ha de ser multitudinària. El desafiament ha de ser també col·lectiu. Hi ha d'haver un treball decidit del nostre Parlament, dels nostres polítics. Cal que la llei de transitorietat jurídica ja surti ja. Cal una preparació d'estratègies conjuntes. Sabem que això passarà. Per tant, si sabem què passarà, ens hem de preparar. Amics i amigues, més democràcia. Pactes forts dels nostres partits i de les nostres institucions. Cal una resposta unitària al carrer, ho ha dit el Carles. Òmnium i l'ANC, l'ANC i l'Òmnium i els municipis per la independència, us sabeu que preparem una gran manifestació al passeig Maria Cristina de Barcelona. Per tant, allí hem d'anar-hi a per totes. Avui, doncs, som aquí units i hem de ser i hem de tornar a ser les vegades que calgui per defensar la nostra democràcia, per defensar el nostre país. Amics i amigues, visca Catalunya! Lliure! Perdó, cedeixo la paraula a l'esquerra independentista, el Santi Cotú. Bona tarda, moltes gràcies per ser aquí. Venim a dir bàsicament tres coses que trobem fonamentals i que no podem obviar. La primera és que amb una detenció d'aquestes característiques es demostra de quina mena és l'estat en el qual ens estem enfrontant. Perquè ens estem enfrontant a l'estat espanyol, no ni al poble espanyol, ni al poble treballador espanyol, ni als diversos pobles que el conformen, sinó a l'estat espanyol. Aquest és un estat de repressió que inclús quan s'estan utilitzant vies democràtiques i pacífiques, inclús així ens venen a picar de matinada a casa i ens detenen. En altres nacions d'aquest estat s'ha vist com se'ls ha extorsionat fins al final, se'ls ha torturat, se'ls ha portat a la presó i s'ha ficat l'excusa a la palesa, a la palestra, de que els estava fent això perquè eren anticonstitucionalistes, perquè utilitzaven les armes, etc. Però s'està demostrant amb accions com aquestes que el motiu, l'arrel, no és pas quin mètode s'utilitza, sinó la finalitat que s'està buscant, que és la independència, que és separar-nos de l'estat espanyol i que és aconseguir uns països catalans lliures, socialistes i feministes. I és per això que avui ens persegueixen i és per això que estan perseguint a la Montse Venturós. Per res més. La segona, i molt important, no podem tolerar que aquella policia que es fa dir catalana no és la nostra policia, és impossible, si no, no ens vindria a buscar, no ens vindria a casa i ens trucaria, ha de desobeir aquestes ordres. Si les institucions, si la ciutadania, si el poble, tenim el deure de desobeir, ells també. No pot ser, no pot ser que ens vinguin a picar a casa, com tampoc pot ser que vinguin i defensin els bancs que desnonen. És el mateix, anem tots a una, anem a construir una societat justa, amb les desnonades i amb les que volem una nació sobirana i lliure.
No pot ser. L'estat espanyol, com ja he dit, ho he deixat i dic, és un estat repressor i per això envia 3 policies nacionals que estan sentats a una terrassa i que totes les manifestacions que fem estan allà. Estan allà per gravar-nos i per portar-nos a l'Audiència Nacional quan faci falta. I la tercera, el que estem aquí fent aquí és un acte de rebuig, rebuig a la repressió. I en aquesta ciutat també patim repressió. Patim repressió les feministes que van pintant guix al terra. Semblarà que estem barrejant coses dient això aquí, però no, perquè és aquest partit el que ens portarà a judici. Aquest Ajuntament és el mateix partit que ha fet de govern a un president que està enviant a la Montse Venturós, a l'Audiència Nacional, per no voler despenjar una estelada, quan l'Ajuntament, la institució democràtica municipal, va decidir no despenjar-la. És el mateix, van de la mà, ens hem d'ajuntar contra la repressió, sigui pel motiu de la causa independentista o ja sigui per pintar en guix al terra. No pot ser, hem d'anar tots a una. Per això és imprescindible que demà també, a banda del 13 de novembre, estiguem totes a la Rambla, a la plaça Imperial Tàrraco, a les 12, denunciant el crim i la xacra dels feminicidis, que aquest govern de retes en cap cas posarà solució i que nosaltres des del carrer sí que ho hem de fer. Per això hem d'estar allà totes a denunciar quina és la mena d'estat que estem, quina és la mena de policia que sembla ser que ens representa i quina és la institució de Tarragona que ens està portant a judici precisament per defensar el que és totalment lícit, que és la denúncia contra la pressió estètica. Res més, moltes gràcies per estar aquí. Per finalitzat aquest acte, sabem que malauradament n'hi haurà molts més perquè aquest estat demofòbic que ens té empresonades no té la menor predisposició a dialogar i per tant l'única via que ens queda és la de la unilateralitat per fer cas d'aquest mandat democràtic del poble català. Per tant, ens haurem d'anar trobant amb determinació, amb coratge, sense por i amb valentia també per anar indicant quin és el camí que s'ha de seguir cap a l'alliberament del nostre poble. Us convidem a cantar totes juntes els Segadors i daríem per finalitzat aquest acte.